amics, ja hem agarrat l'altura de 1.000 metres, ho pugueu comprovar en la vall. Allà al fons està el pantano de Beniarrés i el Benicadell. Que ens quedarà més de 100 metres, en cosa de 1 quilòmetre i poc més, per arribar dalt. Això se va posant-se dur, Mireu ahí a l'amic Paco com està patint quan va pujant per amunt. Bueno, anem a continuar amb la pujada. Hem pujat al balcó de Llopis, a 1.100 i algo d'altitud. Encara ens queda pujar tot el tram aquell, la plegària de dalt, per poder bordejar i baixar al càmping, per poder almorzar. Aquí estem tota la quadrilla. De toreros, de gamberro. De gamberret. Que conste que quede clar que el senyor Arnau ve a pujar com un campeón. Com un campeón. Está acostumbrado al campeón ya. Bueno, este tramo anem a fer-lo a peu. Si no era prou complicat pujar així dalt, els últims metres a peuet. One flow, we got tempo to make you want like that. We got tempo.